Hola, què tal? Avui farem una cosa una mica diferent. Ens mirarem el temps no com una cosa que simplement passa, com el tic-tac d'un rellotge, sinó com una eina, com un element de disseny, una dimensió que podem, de fet, modelar i aprofitar. I tot comença amb aquesta pregunta, que és la que ho guiarà tot. El temps és només un rellotge que avança i ja està? O és més aviat com un paisatge, un terreny de joc on podem dissenyar coses? Podem nosaltres interactuar-hi i crear cicles per millorar els nostres sistemes i, al final, les nostres vides? Bé, doncs som-hi. Per entendre-lo hem d'anar al moll de l'os. I aquí trobem una mena de batalla fonamental. D'una banda, hi ha l'entropia, aquesta tendència que tenen totes les coses a anar cap al desordre, a perdre energia. I a l'altra banda, hi ha la vida, que ha trobat una manera brillant de fer-li front. Aquí la diferència es veu claríssima, oi? Pensem en l'entropia com una línia recta, una autopista de sentit únic. Entra un recurs, es fa servir i es converteix en residu. Final del trajecte, un malbaratament, vaja. Però un cicle és una altra cosa. És com un remolí en un riu. No deixa que l'energia i els materials s'escapen. Els atrapa, els fa girar, els manté circulant, i és així com es creen sistemes complexos i plans de vida. O sigui, per deixar-ho ben clar, l'entropia és això, un carrer de sentit únic cap a la pèrdua d'energia. És la llei que fa que el cafè se'ns refredi, que les coses es facin velles i es descomposin. És una força universal, constant, que no s'atura. I aquí és on la vida fa la seva màgia. Els cicles són, podríem dir, el hack que fa la natura a l'entropia. Són aquests esdeveniments que es repeteixen, que agafen aquell riu d'energia que anava directe al desguàs i el desvien, el retenen, i l'utilitzen per construir coses cada cop més complexes. I aquesta idea és clau, La vida és l'únic cicle que interromp el flux de materials. Això vol dir que no hi ha una força externa que ho faci. No, és el simple fet d'estar viu. Són els mateixos organismes, quan naixen, viuen, moren, interactuen. Són ells els que mantenen els materials en moviment, creant riquesa on abans només hi havia pèrdua. I per veure-ho, amb un exemple, mireu aquesta xifra, un 90%. És increïble. En una selva tropical, que és un dels llocs amb més vida del planeta, el 90% de tota la matèria no és a terra, no. Està continguda dins dels sers vius, a les plantes, als animals, als fongs. És la prova definitiva de com la vida és capaç de retenir i fer circular els recursos, crear un ecosistema espectacular sobre un sòl que de fet és bastant pobre. Val, hem parlat de la teoria. Ara anem a la pràctica, a un lloc que coneixem tots. Baixem-ho a la Terra. Com funciona això dels ninxes en el temps en un lloc tan normal i corrent com pot ser un parc? Pensem en un dia sencer a un parc qualsevol. És el mateix espai, el mateix tros de terra. Però qui l'utilitza? Doncs depèn de l'hora. A les 6 del matí, què hi trobem? Corredors. A les 10 ja són les mares i els pares amb els nens petits. Arriba a la 1 del migdia i ara és el torn dels pensionistes. A les 4 tornen les famílies. A les 8 del vespre, les parelles joves. I fins i tot a les 11 de la nit, quan tot sembla buit, hi ha persones sense llar que hi troben un refugi per dormir. Què està passant aquí? Doncs que el temps està creant espais nous. Nínxols. Estem, de fet, apilant usos un sobre l'altre, multiplicant la capacitat d'un sol lloc només perquè el mirem en la dimensió del temps. I un bon disseny és el que entén això i ho facilita. Molt bé, i hem vist com observar aquests cicles naturals. Però, i si passem a dissenyar-los nosaltres? Com podem agafar aquesta idea i aplicar-la, per exemple, a una granja per fer-la més productiva i més sana? Aquí la clau és anar un pas més enllà del que ja es fa, com la rotació de cultius. La idea és dissenyar una seqüència, un ordre, que imiti com funciona la natura per tenir resultats molt millors. I un exemple fantàstic d'això és el que s'anomena pasturatge seqüencial. Com funciona això? Doncs molt fàcil. No es tracta de deixar anar tots els animals alhora al camp, no. Hi ha un ordre. Primer hi passen los cabres. Què fan? Netegen les arbustos, la part més alta. Després entra el bestiar, les vaques, que es mengen les herbes més altes. Tot seguit, les ovelles, que pasturen molt més arran de terra. I al final de tot hi arriben les aus, les gallines, que són com l'equip de neteja i preparació. Escampen els fems, es mengen les plagues i, de passada, airegen una mica el sol. El que veiem és que cada animal té la seva feina en el seu moment. Els primers gestionen la vegetació per etapes, i els que venen darrere, com les gallines, no competeixen amb els primers, sinó que es beneficien del que han fet. A més, trenquen els cicles de plagues i fertilitzen la terra. És un sistema on tots col·laboren, dissenyat no en l'espai, sinó en el temps. I ara anem al pas final. Potser el més important de tots.
com connecta tot això amb la nostra vida, amb com experimentem el nostre propi temps. Pensem-hi un moment. Hi ha una diferència brutal entre el que podríem anomenar pobresa de temps i qualitat de temps. La pobresa de temps és aquella feina avorrida, que no ens omple. Les hores no passen mai, i quan mires enrere, els records són borrosos, no recordes gairebé res. Però la qualitat de temps, això és una altra història. És quan fem una feina que té sentit, que ens atrapa. Estem allà, en aquell moment. El temps vola, i els records són nítids, en alta definició. I això té una explicació. La nostra memòria funciona així. Està lligada a les emocions. No recordem tot cada minut de cada dia. Recordem els moments intensos, els pics emocionals. Per això una vida on ens impliquem, on fem coses amb sentit, es converteix en un record ple de detalls, ric. Per contra, una vida sense implicació es difumina, es converteix en una mena de boira on tot és igual. I aquí és on tot connecta. Quan agafem aquestes idees, els cicles, els ninxos en el temps, i les apliquem al nostre voltant, a la feina, a la comunitat, a casa, no només estem creant sistemes que funcionen millor i són més forts. El que estem fent, en realitat, és crear més oportunitats perquè la nostra pròpia vida, la nostra experiència, sigui més plena, més rica, més significativa. I acabem amb una pregunta, una reflexió. Si mirem al nostre voltant, a la nostra feina, a casa nostra, al nostre barri, on hi ha una oportunitat que estem passant per alt? On hi ha un espai que podria tenir molts més usos, ser molt més ric, si només penséssim en el seu cicle, en el seu horari? On hi ha al nostre món un nitxo en el temps que està esperant que algú l'ompli?